Molt bon dia a tothom, molt bon dia, benvinguts a Igualada, benvinguts a la noia. Realment us haig de dir que fa molt de goig aquest camp de vols. Aquí és on fem l'European Balloon Festival i és aquí on congreguem a totes les multituds a la nostra ciutat. Per tant, molt benvinguts, president, benvinguts a tots a l'equip de Convergència Democràtica de Catalunya, tots els militants, simpatitzants, alcaldes, regidors, diputats, sou tots molt benvinguts. Igualadins i igualadines que heu vingut també, moltes gràcies per ser aquí. Primer de tot, una salutació molt especial a la gent de la Joventut Nacionalista de Catalunya, sense la qual jo no seria aquí. Moltes gràcies per ser com sou, continueu així, perquè el futur és vostre. Escolteu, jo no seria alcalde d'Igualada sense la Joventut Nacionalista, com a Escola de Patriotes no ho seria sense molta gent que tinc aquí davant. Veig el Lluís, veig l'Oriol, veig en Josep, veig a tota la gent, a tots els càrrecs directius del nostre partit que m'heu ajudat tant i tant a ser on sou. Per tant, moltes gràcies pel vostre suport, nosaltres no us fallarem. Vull dir-vos diverses coses. La primera, quan vaig ser alcalde d'Igualada, el primer decret que vaig signar, el primer va rebre una carta del director general de Política Financera que deia que tenia una ciutat amb greus problemes econòmics degut a l'herència rebuda. Però la segona cosa que vaig fer, vaig signar un decret d'alcaldia que decretava la guerra al pessimisme. És això el que crec que hem de fer tota la gent que tenim responsabilitats de govern, ja sigui la Generalitat de Catalunya, ja sigui els ajuntaments de tot el nostre país. I això és important per diverses coses. La primera de totes, perquè aplicar la rigorositat pressupostària passa també per donar esperances de que el futur pot ser millor. Això penso que és el que reclama tota la ciutadania, ho reclama el país, i és el que des dels ajuntaments, presidents, serem la força de xoc per ajudar-te a fer-ho possible. Dintre de tot, la nostra ciutat és una ciutat que s'està reinventant dia a dia. Una ciutat que aposta per les indústries tradicionals, rellençant-les al futur. A Igualada ens convertirem en la capital europea de la pell de qualitat. Les grans marques de luxe, Louis Vuitton, Dior, Hermès, Gucci, Carolina Herrera, venen a Igualada a comprar les millors pells per fer els millors bolsos, els millors cinturons. Aquesta és l'aposta, exportar el 80% de la nostra pell. Una pell de qualitat molt important. Per altra banda, la reindustrialització en l'àmbit del tèxtil. El tèxtil, una indústria importantíssima a la nostra ciutat, que va decaure però que ara ressorgeix amb una reindustrialització que permet que les grans marques tornen a venir, confien en els nostres empresaris per poder fer el seu futur, poder fer les seves sèries i poder donar feina a tota i tota la nostra gent. Tot això passa també per convertir Igualada en una gran capital comercial. Avui a Igualada és la fira noia, la fira de tota la comarca que ve avui aquí a Igualada. Us convido després, quan acabem aquest acte, que baixeu al centre i gaudiu dels productes de la gent i passegeu per una ciutat que vol ser amable, que vol convidar a tothom a qui passegi, que hi compri i que hi disfruti. Tot això és possible i ho fem des de l'Ajuntament d'Igualada. El fet de poder fer-ho així passa també per una de les coses que jo, com a alcalde, estic més orgullós: haver fet el Pacte Social per Igualada. 14 mesures innovadores que ens han permès, doncs, que la gent que ho està passant més malament tinguin la cobertura, com no pot ser d'altra manera. Cap persona queda al marge, cap persona quedarà a la cuneta a la nostra ciutat. Això és una de les coses que jo us dic que estem més orgullosos. Hem de recordar, i hem de fer-ho recordar, que estem lluitant per un estat sobirà, però també per un estat en què la justícia social i les llibertats polítiques siguin plenes. Una última cosa, m'agradaria acomiadar-me de tots vosaltres amb un poema, amb un vers de Miquel Martí Pol. Penso que s'ajusta molt al que defensa el president Mas, al que defensa Convergència Democràtica de Catalunya i tots els que estem al territori treballant per fer unes ciutats i un país millor. I aquest vers és molt curt, diu així: i el que compta és l'esforç de cada dia, compartit tenaçment amb els que creuen que cada gest eixampla l'esperança, que cada dia no es perd per als que lluiten. Visca Catalunya lliure! M'han dit que el Lluís Coromines o el Josep, qui puja ara? Qui puja? Els dos. Bueno, és que els dos volen petons i volen que els presenti. Quina presentació poden tenir aquests homes? Lluís, Josep, veniu aquí, va! Un aplaudiment, home! Voleu petons o no? Bé, molt bon dia a tothom. No va bé. Primer de tot, agrair-vos
les aportacions que heu fet a la recollida solidària d'aliments, gairebé hem recollit 3 tones, i per tant donar-vos les gràcies a tots. I també agrair a les actuacions que hi ha hagut aquest matí aquí a l'escenari. Tots ells són persones que han volgut col·laborar, tots ells gent propera a Convergència Democràtica, i si em permeten la resta, deixeu-me que destaqui l'aportació d'en Bernat Capell, amb 4 jutges, 4 gats, i també aquest de la Malena, que canta tan bé, que porta tanta marxa, és un alcalde nostre, és l'alcalde de Maials, en David. Bé, per què el dia de Convergència Igualada? Per què aquí? Doncs perquè aquí podíem d'alguna manera escenificar tot el que ens va passar del 2003 al 2010 a Convergència Democràtica i a Convergència i Unió. Ens havíem quedat sense l'alcaldia d'Igualada, no teníem diputat al Parlament i nosaltres aquí a la comarca de l'Anoia no estàvem bé. En Marc, amb molta altra gent, la Maria, en Jordi Torra, en Jaume Gixà, el Dijor, el Ramon Mir, moltíssima gent van voler recuperar Convergència Democràtica aquí a la comarca de l'Anoia. I avui tenim l'alcaldia d'Igualada, avui tenim diputat al Parlament, tenim diputat també a la Diputació i tenim el Consell Comarcal. Ho hem fet perquè va haver-hi molta gent, quan no teníem el govern de la Generalitat, quan no teníem cap institució, que hi va creure. I avui fer-ho aquí és un homenatge a tota aquella gent del món municipal que quan Convergència Democràtica i Convergència i Unió ho va passar pitjor amb el govern del tripartit, van voler anar endavant i tenim una generació de gent jove, entre 30 i 45 anys, que està al capdavant de tots els ajuntaments i al capdavant també de les alcaldies de tot Catalunya i que ens representa a tots plegats. Per tots ells, un fort aplaudiment. Bé, de tota manera, Marc, avui no és el dia d'Igualada, avui és el dia de Convergència. Per tant, per què el dia de Convergència? Hem volgut fer un dia per trobar-nos després de 10 mesos, després de les eleccions del 25 de novembre, per aplegar-nos tots plegats, sobretot per una cosa, per agrair-vos la vostra feina, per agrair-vos el que esteu fent cada dia, per agrair-vos des de la militància, des de la no militància, però que ens doneu suport com a simpatitzants, als càrrecs electes, als que esteu al capdavant de les institucions, aquest donar la cara, aquest treballar pel país cada dia en circumstàncies tan difícils. En aquest moment tan transcendent per la història de Catalunya i també per la història de Convergència Democràtica, avui som aquí sobretot, i us ho dic en nom de tota la direcció, per donar-vos les gràcies per la vostra feina. Moltes gràcies, de veritat. I voldria fer un elogi del partit, ara que els partits sembla que no hagin de servir per res, ara que tothom s'ho carrega, que hi ha tanta desafecció, jo volia fer un elogi del nostre partit de Convergència Democràtica. Quan ens fem socis d'una ONG o d'una entitat, una associació cultural, esportiva, solidària, és perquè volem dedicar unes hores nostres als altres. Quan ens fem d'un partit polític és també perquè busquem uns ideals. En el nostre cas, els estatuts de Convergència ho posen molt clar. Convergència ha treballat i treballarà sempre per les persones i Convergència treballarà sempre pel seu país, per Catalunya. Ara més que mai, ara que estem al capdavant de les principals institucions del país, ara que estem al capdavant de la Generalitat, aquesta binomia indissociable, aquestes dues bases, les persones i el país, ens han de fer veure més que mai que té sentit ser militants de Convergència Democràtica i estar aquest partit està al capdavant també de totes les institucions del país. Ara més que mai, persones i país ens donen sentit a la nostra tasca diària. Amb les persones, perquè estem fent sostenible un sistema que no ho era. I això és garantir l'estat del benestar. Això és estar al costat de la gent que més pateix. I això és, evidentment, el sentit de la política. Estem on volíem estar, al costat de la gent i donant la cara. I no tenim dret a lamentar-nos per molt dures que siguin les condicions. Hem triat estar en aquest partit, donar la cara i treballar per la gent de Catalunya que ho passa més malament i per tirar endavant. No ens queixem, donem la cara i evidentment la gent ens ho agrairà. El mèrit i les crítiques en aquest cas només seran per nosaltres, perquè ningú vol fer aquesta feina, només nosaltres. I evidentment estem amb el país. Els estatuts de Convergència diuen clarament que Convergència Democràtica de Catalunya aspira a la plena sobirania de Catalunya,
I això, amics meus, és la independència de Catalunya. Igual que hem de saber estar al costat de la gent quan ho passa malament, amb les persones, també hem de saber estar al costat de la gent en l'àmbit nacional. Tots vosaltres estàveu a la Via Catalana el passat 11 de setembre. Tots vosaltres vau participar d'aquella emoció, d'aquell sentiment, de donar-nos les mans de cap a cap del nostre país. I a més els de Convergència Democràtica van sentir una cosa més, una cosa que pot ser òbvia però no ho és tant. Els de Convergència Democràtica de Catalunya vam sentir que érem on calia ser, que a diferència d'altres que no saben on són ni on van, els de Convergència Democràtica ens van donar la mà també a tot el país i estàvem al costat de la gent. I això ho dic perquè, a més, els nostres principals dirigents, consellers, alcaldes, els caps del partit, tota la nostra gent van anar a aquesta cadena i ens van escridassar? No, no ens van escridassar. Per què? Perquè estàvem al costat de la gent i estàvem fent allò que la gent espera que fem per al nostre país. Per tant, igual que estem al costat de la gent també amb les causes socials, ho hem d'estar amb la causa de país. I una i l'altra, repeteixo, són indissociables. Hem de fer una convergència forta, hem de fer una convergència que lideri, una convergència transversal, social i territorialment, la convergència que el president Pujol ens va ensenyar durant 23 anys, d'aquest país de barreja, una convergència inclusiva, una convergència també humil, tocant de peus a terra, en contacte amb la gent. Si estem en contacte amb la gent no ens equivocarem amb el camí. I una convergència, evidentment, honesta. Convergència serà honesta o no serà? I hem de saber estar al costat de la gent nostra que pateix la persecució, però també hem de saber foragitar aquells que es volen aprofitar de nosaltres. I això és per ara, per abans i per sempre. Cada setmana estem fent passos amb un procés que té una transcendència històrica que no ha tingut mai. Per tant, cada setmana tenim moments que els hem de saber valorar. Aquesta setmana hem tingut el debat de política general. Per cert, de felicitar el Jordi Turull com a president del grup pel seu discurs, per com va portar el debat i per la feina que es va fer. Tenim un grup de diputats que després ens vam trobar als petomaires i deien, el Jordi s'ha emocionat. Evidentment que es va emocionar. Conscient de la transcendència del moment, perquè s'ho creu, perquè ho sent, perquè hi creu. Ara, no us equivoqueu, qui premia el botó perquè guanyés el dret a decidir el passat divendres, no era el Jordi Turull, ni el Lluís Corominas, ni el Josep Rull, ni el president Mas, éreu tots vosaltres i per això vam guanyar. Qui premia el botó per fixar el full de ruta, éreu tots vosaltres. I sobretot, qui premarà el botó l'endemà d'una consulta o l'endemà d'unes eleccions plebiscitàries, no serem només nosaltres, sobretot sereu vosaltres que direu que sí a que Catalunya sigui independent. Ja acabo. Amics i amigues de Convergència, després. Bueno, després la independència, no, la independència ara. Amics i amigues de Convergència, som on volíem ser, portant el país a un futur millor. Siguem dignes d'aquesta alta responsabilitat. Fem-ho amb humilitat, al costat i tocant la realitat d'aquest poble que vol ser un sol poble amb els 7 milions i mig de catalans. Durant aquests darrers 10 mesos, ens han volgut difamar, ens han perseguit personalment, han volgut trencar la federació, han volgut que no fos sòlid el pacte amb Esquerra Republicana, i ja veieu que en aquest debat de política general ha estat més sòlid que mai. I també ens han volgut instal·lar la por en el futur. No ens deixem vèncer. Per a qui vulgui escoltar, ara ens estan intentant instal·lar que en unes futures eleccions catalanes Convergència no guanyaria, inclús acabaria sent residual. No han entès res. Qui ara estigui pensant en les enquestes i en unes eleccions és que no han entès res. Si treballem amb l'esperit de guanyar unes eleccions o com quedarà Convergència d'aquí 3 anys, us asseguro que no sé si guanyem les eleccions, però que el nostre poble no tindrà la llibertat. Si treballem amb l'esperit i la convicció que ens ha mogut tots aquests anys, el nostre poble serà lliure i no patiu que Convergència Democràtica i Convergència i Unió ens en sortirem.
perquè nosaltres no som cap còpia, nosaltres som l'original. Hi ha gent que ens fa costat en el procés nacional, però estar al costat de les persones donant la cara en aquest moment i resolent els problemes i resolent la crisi, només hi som nosaltres. I la gent hi serà al nostre costat al final, us ho asseguro. Amics i amigues de Convergència Democràtica de Catalunya, sentir-vos orgullosos de ser d'aquest partit, sentir-vos orgullosos de protagonitzar en primera persona al nostre costat aquests moments històrics. No farem un pas enrere si hi sou vosaltres. No farem cap pas enrere perquè sabem on anem. No farem cap pas enrere perquè volem la llibertat del nostre país. Visca Convergència Democràtica de Catalunya i visca Catalunya Lliure! Molt bon dia a tots i a totes, gent de Convergència Democràtica, gent de la Joventut Nacionalista de Catalunya, des dels Pirineus a les Terres de l'Ebre, des de Ponent a les comarques de Girona i del Camp de Tarragona, des de la capital de Catalunya i les comarques de Barcelona. Avui ens apleguem aquí, a Igualada, a la Catalunya Central. I ho fem en un moment clau de la nostra història. Som davant del repte més ambiciós, més extraordinari dels darrers 300 anys de la història de Catalunya. I som amb la força d'aquells que saben que estan convençuts que lluitar per la llibertat del seu poble és la causa més noble a la qual algú pot servir. Nosaltres, Convergència, som aquell partit que representa, que ha representat i que representarà d'una manera extraordinàriament genuïna aquest moviment transformador que és el catalanisme polític. El catalanisme ha tingut sempre diverses bases. Un compromís inequívoc en modernitzar el país, perquè aspirem a tenir un país capdavanter, com són els països més pròspers de tota Europa. Un moviment compromès amb la idea de ser motor de transformació del nostre país i de promoció social, en què volem combinar el progrés econòmic i la justícia social. I un element, evidentment, inequívoc de regeneració democràtica, un projecte al servei als ciutadans. Això és sempre el que ens va ensenyar, el que ens ha ensenyat el president Pujol. La nació són les persones, nosaltres servim les persones. Aquest és el catalanisme que volem que continuï sent. Avui, un moviment pacífic que sempre ha rebutjat qualsevol mena de tipus d'actuació violenta. Un moviment democràtic que compta i actua amb la força de les urnes. Fa 300 anys vam perdre la llibertat per la força de les armes. Ara guanyarem la llibertat per la força de les urnes. Tenim poques eines, segur, però en tenim una d'extraordinàriament valuosa, que és la democràcia. I a vegades, més enllà de la franja de Ponent, hi ha algú, afortunadament en són molts, d'homes i de dones que comparteixen amb nosaltres aquest anhel democràtic. Mireu, venint cap aquí, un company de Convergència de Terrassa m'ha passat una cita d'un personatge històric espanyol que ara hi ha molta gent que se'l posa en els llavis, bàsicament per dir atrocitats, per dir que avalava el bombardeig de Catalunya. Estem parlant de Manuel Azaña. Permeteu-me compartir amb tots vosaltres un petit extracte del discurs que Azaña va fer el 17 de març de l'any 1930, abans de ser president del govern espanyol. Deia Azaña, en aquest sentit de radicalitat democràtica, si algun dia dominara en Catalunya otra voluntad y resolviera ella remar sola en su navío, sería justo el permitirlo y nuestro deber consistiría en dejaros en paz, con el menor juicio posible para unos y otros, y desearos buena suerte, hasta que cicatrizada la herida pudiésemos establecer
Almenys relaciones de buenos vecinos. No almenys. Formem part d'Europa plegats. I nosaltres som un país d'Europa, com ho són tots els països que ens envolten. Aquesta és la nostra radicalitat democràtica, aquest és el nostre compromís. Us deia també un moviment inclusiu, el servei del conjunt de les persones del nostre país, en què l'important no és d'on vens, sinó cap a on vols anar, en què l'important és que volem anar plegats amb un trajecte de prosperitat i benestar, de gent que pensa i somia i parla en català, de gent que pensa i somia i parla en castellà, de gent que pensa i somia i estima en d'altres llengües, però que aquesta vol que sigui la terra dels seus fills, que vol que sigui la seva terra. I un moviment reivindicatiu, de reivindicar la nostra llengua. I avui, i parlava amb la consellera Rigau, tenim un record molt intens pels nostres companys, per aquells ciutadans que comparteixen la nostra llengua, per la gent de Mallorca, de Menorca, d'Eivissa i de Formentera, que avui faran un clam rotund a favor d'aquesta llengua, la llengua que ens uneix, la llengua de Ramon Llull i la llengua d'Ausiàs Marc, la llengua de Mercè Rodoreda i la llengua de Jaume Cabré. Aquest és el nostre compromís inequívoc. Aquest, amics i amigues, és un procés sense retorn, que no té marxa enrere, només podem moure's endavant, només podem guanyar. No és època de mitges veritats, és l'època de l'heroisme quotidià i ferm del poble de Catalunya que ja ha decidit, que vol abraçar la seva llibertat perduda. Som protagonistes d'un episodi gloriós de la nostra història. Som hereus dels que durant anys i segles van defensar el dia a dia d'un poble derrotat, però mai vençut. Hem de ser dignes continuadors d'aquesta tradició històrica i patriòtica, cívica i democràtica, de defensa de les pròpies llibertats. Cal retre homenatge als avis que van lluitar per nosaltres, i als seus avis, i als avis dels seus avis. Retem, doncs, homenatge als que no van ser vençuts perquè van plantar cara, els que van defensar les llibertats per poder-les recuperar. I nosaltres les recuperarem, els que van defensar el país perquè aquest pogués sobreviure. Ells van fer seu el crit lliures a ultrança. Recollim el seu anhel i el fem nostre. Ara és hora de viure lliures. I aquesta llibertat la prendrem, l'exercirem, la guanyarem. La nostra lluita pacífica i democràtica només té un final, la llibertat. Per ells, per aquells herois catalans, nosaltres avui som aquí. Per nosaltres, pel nostre compromís i tenacitat, demà els nostres fills i els nostres nets tindran un país lliure. Els grans canvis, diu Barack Obama, es produeixen perquè persones ordinàries són capaces de fer coses extraordinàries. I aquest és el procés que avui viu el nostre país. Mai com ara no hem estat tan exigits. Mai com ara no serem tan valents. Com més elevats siguin els nostres somnis, com més elevats siguin els nostres desitjos, més alta serà la recompensa. I si no estem disposats a jugar-nos-les, no podrem vèncer. Som un partit al servei d'un poble que es mou. Som un partit al servei del gran ideal de la justícia social. Som un partit per un poble que vol caminar més de pressa. Som Convergència Democràtica de Catalunya. Som els que ja fa molt temps vam decidir deixar de ser uns espectadors per ser actors protagonistes del futur d'aquest país.
Som l'eina per fer un país millor. Som l'eina per fer un país més just. Som l'eina per fer un país més lliure. Som Convergència Democràtica de Catalunya. Ningú no ens abaratirà el somni. I només nosaltres, aquest poble unit, podem fer realitat aquest somni si tenim la valentia de comprometre'ns i no mirar enrere. No hi ha marxa enrere perquè ens hem compromès amb aquest poble i el seu futur. Aquest somni és per sempre. Aquest somni és la resposta per l'endemà. Però no només és un somni. És la voluntat del poble de Catalunya que camina decidit per abraçar la seva llibertat. No hi ha política sense persones. No hi ha desig sense voluntat. I avui, aquí, a Igualada, proclamem. Ara mateix som un país que vol decidir i necessita un estat per sobreviure. Ara mateix volem liderar el procés que porti aquest país cap a la seva llibertat, cap a la seva independència. Ara mateix enllacem amb el compromís i la valentia dels herois de 1714 que ho van donar tot per ser lliures. I nosaltres avui serem dignes d'aquest testimoni. Ara mateix tenim pressa per guanyar la independència i tenim la paciència per guanyar-la bé, amb seny i amb passió, amb amor, sense ressentiments. Ara mateix és el moment de no tenir por, de derrotar els que es tenen la por, de tenir por només de no ser prou dignes. Ara mateix estem obligats a sumar perquè volem guanyar la nostra llibertat i guanyarem la nostra llibertat. Com que fa vent... Per tant, estem decidits. Aquest és el compromís amb els homes i les dones d'aquest país. El compromís amb els nostres pares, els nostres avis i els nostres fills. Estem decidits a portar el país fins on ell vulgui, a donar la veu al nostre poble, a lluitar per fer reals els nostres somnis. Estem decidits a guanyar la llibertat, a construir el triomf del sí, a guanyar la independència. Estem decidits a saltar la paret, a no fer marxa enrere, a mantenir el compromís amb aquesta pàtria. Estem decidits a sumar el màxim de voluntats, a no cansar-nos de discutir ni de convèncer, a parlar amb tothom, amb aquells que votaran que sí i amb aquells que encara no saben que votaran que sí. Estem decidits a vèncer la ignorància, a fer arribar l'esperança fins al darrer racó del darrer barri de la darrera ciutat de Catalunya. Estem decidits a complir amb el nostre poble, a ser el vaixell que ens faci arribar a Ítaca. Acabo amb una cita. No és d'un català, és d'un dramaturg francès que es deia Jean Cocteau, que deia: "Ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. Ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible." I ara, qui us adreçarà la paraula, mai no ha sabut que fos impossible a ser el darrer president de la Catalunya Comunitat Autònoma i esdevenir el primer president de la Catalunya, nou estat sobirà d'Europa.